Bon dia, soc Pepito, el de Casa Català, que jo he estat 53 anys treballant en Casa Català, Tejidos Català de Muro. I, claro, tenim moltes coses a contar i ara precisament estan recordant-me d'un sussuït que em contava mon pare, que en la guerra ell, com tots els del bambú, se'n van anar voluntaris al Frente de Madrid. I mon pare al cap d'un any això el van ferir i per recuperar-se el van enviar a casa. En aquest interval de temps les tropes nacionals van tallar el frente per Vinaròs i mon pare va incorporar-se a la seva unitat, com estava a l'altre costat, va presentar en l'Ajuntament i a l'Ajuntament li van dir que bé, que de moment es quedarà en casa i ja l'avisarien. Efectivament, quan va vindre la cosa de les quintes, a mon pare el van quedar per quinta. I se'n van anar, molts amics d'ací de Muro, se'n van anar a Dénia. I allí van fer el final de la guerra. Gràcies a aquesta circumstància de tindre quedar per les quintes, mon pare després no el van molestar. Sin embargo, companyeros d'ell que se'n van passar a l'altre costat, que van estar inclús en la batalla de l'Ebro i que després van estar refugiats en França, han passat moltes coses, però afortunadament mon pare no. I jo en broma li deia, pare, tal, i li deia, escolta, és que, en fi, en resumidas cuentas, que yo le decía, alguna gallina le iba a costar al abuelo para que ustedes no quedaran en toda la contienda, només que quedaran quan li va tocar per quintes, i vostè que constarà en l'Ajuntament com a que se l'havia anat per quintes. Bueno, pues estem amb això i és una anècdota de la meva vida, que no és meua, és de mon pare, però per almenys forma part de la família. Que vaig a tot bé i llavors si el pròxim tenim altres coses més bones a contar.